Bueno, per mi veure la biblioteca acabada és un gran goig, perquè és una activitat que portem molt de temps pensant-la, fent-la, treballant-la, i veure gaudir els nanos en les jornades que hem fet d'explicar contes ha estat fantàstic. Projectes com aquest, que funciona, que la gent s'implica, que les famílies s'impliquen directament i que el centre educatiu té ganes de millorar, doncs això és molt reconfortant, clar que sí.